que ara has de respondre a les preguntes dels nostres anteriors convidats, el Juanjo Capdevila i la Mary Milian. Escoltem. Creus que la societat que està pujant ens pagarà les pensions? Sí. No ens preguntis a nosaltres. Andorra. Tenint en compte que tu ets part de la societat que puja, entenc. Bueno, qui ha sigut el que ha dit això? Són els anteriors convidats, els tenim aquí. Juanjo Capdevila i Mary Milian. Mare meva, en Juanjo. Mare meva, en Juanjo. Doncs jo crec que sí, fixa't. Nosaltres som una generació que som diferents, però tenim molta força, moltes ganes. Sí que és veritat que hi ha gent, hi ha nois, que és més complicat. Jo crec que l'educació està anant per un corrent diferent del que abans teníem, però bueno, jo crec que al final sempre hi haurà treball, sempre hi haurà coses noves amb la intel·ligència artificial, que això, els de 50 anys, jo al meu pare li ensenyo. Vull dir, li ensenyo com la intel·ligència artificial i com estalvies temps, no? Llavors, és molt important això, tenir en compte que nosaltres també tenim molta força i que podem estar amb les pensions i aguantar-les. Sí, m'agrada molt la resposta. Sí, és optimista, però me la creuré. Exacte, hem de fer l'acte de creure'ns-la i copiar-la i recrear-la, però no va ser res. I ens tocarà. Sí, ens tocarà. A veure si els que venen després a nosaltres també... Sí. En fi, ara sí que ve la part més complicada de l'entrevista, que fins ara ha sigut bastant fàcil, no? Penso, i us heu passat prou bé. Però és que ara el Jaume té preparades un test de preguntes ràpides que sempre fem als nostres convidats, però hauràs de respondre el més ràpid possible i el primer que se't passi pel cap. Has de saber que els primers programes sí que a la gent li costava una mica, però portem una molt bona ratxa. De fet, la setmana passada, amb 2 convidats, van ser els més ràpids. O sigui que aviam si tu pots superar encara més aquest rècord. No, hi ha pressió, Cap mena de pressió. Ara mateix, Ivan Luengo, Jaume Ibars, deixo de ser entrevistador, em converteixo bueno, torno a ser amic, cara a cara, amb la dessuadora de l'Apolo Futbol Club de l'acadèmia. Estàs llest? Llest. Sí? Xavi, fiquem música d'atenció. Quin és el millor consell que t'han donat? Que sigui jo mateix. Personatge del que estàs més orgullós haver interpretat? El de Puces Vermelles, ja petit. Un red flag teu? Soc molt cabezón. Quin és el teu actor i actriu preferida? Mario Casas. I actriu? Actriu, ara no et sabria dir. Actriu jo diré una Marta Tura. Molt bé. Professió que tindries si no poguessis ser actor o model? Jo crec que agent immobiliari. Què és el primer que faries si toca l'Euromillón? Compraria cases. Quin és el teu crush de la infància? Doncs... Paula Gonu. Un mal hàbit que tens que t'agradaria canviar? Menjar millor. I quin t'agradaria que fos el titular d'aquesta entrevista? L'Ivan ve aquí a parlar de la seva vida. Ole! Molt bé! Ole! Molt bé! Això va que roda. Però va que roda. Jo crec que els que entrevistem es veuen algun reel o alguna cosa. És un preparat. No. Això no és veritat. Però molt bé, de veritat que m'he pensat, hi ha menys preguntes a lo ràpid que respost. O sigui, molt bé. Sí, però no he fet rècord, no? No l'he fet, no? Doncs hauríem de però estàs top 3 segur. Potser algun et falla. Potser un Però bueno, això es perd en temps, però podríem cronometrar-ho. A final de temporada tindrem el rànquing de qui ho ha fet més ràpid. Sí, podríem.